Garriga estan en contra de la instal·lació del parc Plataforma Veïnal Pulmó Verd. Un centenar de veïnats de Marratxí s'han reunit al Lluís, l'únic espai verd de la zona. I demana que s'estudin alternatives. Doncs AENA vol construir a Marratxí un parc fotovoltaic, però com ha dit el veïnat de la zona, no volen perdre aquest pulmó verd.